El president del Consell d'Eivissa ha reiterat que no és factible la mescla de places turístiques i residencials per la pressió turística i pel problema social per trobar un habitatge que hi ha en aquesta illa. Ho ha dit després de la reunió que ha mantingut amb el sector empresarial d'Eivissa, on han contrastat les al·legacions que presentaran a l'avantprojecte de llei que regularà el lloguer turístic. El que no podem és introduir una quantitat de llits en el mercat turístic que, si bé ara, conjunturalment, potser veiem que tenim falta perquè tenim una afluència massiva de turistes, sí que en un futur ens pot suposar una bossa de llits que realment no ens aporten res ni qualitat ni per residents ni siquiera per turistes.